Però preparat. Jo ara confoto una veu aquesta, passeu. No, jo crec que has de fer la teva i ja està. Esteu al lloc adequat. Sí, no, como lo que surja. ¿Hay cámaras grabando? Faltes tu, passeu. En farem... Sube un poco, ¿no? Para escuchar esto. Ja me n'adono que tan sols i faltes tu. Segona. Brasa per passar l'estona. Amb el Quila, l'Adri i el Guillem. Passeu. Esteu al lloc adequat en el moment adequat, pel temps adequat. El dia com avui, que no és ahir ni demà, que ni tan sols és ara perquè ja és passat i és el que ha de venir, és el dia en què heu arribat on us mereixeu. Benvingudes sigueu, ànimes descarriades, a la primera congregació pecamino festiva del segona. Avui, com no podia ser d'una altra manera, parlarem dels pecats capitals. Quilaver i Guillem, avui no teniu paraula, fins que aquesta us pugui perdre. I maleït sigui el qui de vosaltres quasi toca el cel amb el seu cap i ensuma les pantufles de qui va crear per castigar. 3 sisos i una vela negra per a ells. Chacho. De bona mà coneixeu els greuges que us vaig a presentar, perquè la vostra acció els preserven. Però deixeu-me que refresqui els sentits que us perden, perquè la vostra ombra es faci més llarga i, si sou afortunats, els òrgans que projecta. El primer de tots és propi dels qui, a falta d'àvia, obren un geriàtric en nom seu. Me vas a decir-t'ho a mi? O més que una pregunta, tinc un comentari? Són les paraules que Llucifer posa en boca dels dominats per la soberbia. Qui porta paraigües a les cabalgates dels reis. Qui es passa el joc sense haver gastat ni una poció. Això soy jo. Qui serveix el socarrat de l'arròs en l'últim plat per quedar-se a l'ell. Qui ve a casa teva amb una birra i se'n veu 3, és l'avar, serf del dimoni Mamon i Mamon ell mateix. Aquells que van desnucant-se sols pel carrer amb torsions impossibles. Els que tenen la mirada perduda a la biblioteca i miren de reull el passadís. Els qui després de l'onanisme no recullen el xiringuito, perquè després en caurà un altre. Són els luxuriosos dominats per Asmodeu i la carn. Satan va al voltant dels qui pateixen el síndrome del conductor. Si fas sonar el claxon més d'un cop per setmana, amic. Si piques amb el puny contra superfícies netament més resistents que els teus ossos, contravenint tota recomanació de la OMS, si el xoques, és la teva via d'escapament, la ira és la teva toga. Per la boca mor el peix perquè la panxa el traeix. Si a la xocolata li has d'afegir Oreos o lacasitos. Si has superat la pubertat i continues anant a bufets per arruïnar una pobra família que intenta sortir endavant. Si les nits t'escolta vagar per la cuina i baixes al sopar amb crispetes en comptes de camamilla, tens en tu la gula de Belcebú. Si t'has queixat al profe perquè un company té més nota que tu. Si ets tan burro que t'alegres quan li pots dir a un amic t'ho vaig dir. Si ets un fanàtic comunista que s'excita amb que pobres particulars, que l'únic delicte que han comès és el de confessar que han comès un delicte i que per això pateixen una inquisitorial investigació d'Hisenda. Si la teva ment perversa projecta l'ombra del dubte, de la persecució i de l'enveja sobre la malaurada presidenta que comparteix el llit, el pis i el Porsche amb l'autor del delicte, maleït siguis, maleït, o Caín, que l'enveja et corroeix. I per últim, si et menges les pizzas a sobre del plàstic en què venen per no embrutar un plat, si passes des de fa setmanes per davant d'una pelusa que ja sembla una alpaca, si t'està cansant aquesta introducció perquè conté massa informació, mandra i horchata, a la sang és el que tens. I ara sí,
podeu parlar, transgressors, i que la vostra culpa esmicoli la màscara de les vostres virtuts. Digueu-me, Guillem i Quilabert, quin és el pecat que us representa més? Digueu-me. Al final t'ha anat bé, això d'estar constipat. Sí, m'ha anat de puta mare. Ja no tenim més, Adri. No estava actuant. Bueno, adéu. Vinga. Hòstia, mira, jo anava a dir... Bueno, moltes gràcies per convidar-me per estar aquí, perquè fins ara no tenia la paraula, que ja com estàs. És veritat, bé. Molt content d'estar aquí. De no estar entre arenques i sardines. Estàs de cuerpo presente, De cuerpo presente. Per fi et puc tornar a tocar. És veritat. Ja Com feies tu? Així, no? Jo anava a dir la gula, però clar, amb la definició que has donat, sóc un puto mandros, tio. Sí. Sí, no, en realitat em representa molt més la gula, però lo de la pelusa m'he sentit molt identificat, eh? A mi se'm fan bones coses d'aquestes del desert, de pelusa. Ara ja per companyia, no? A l'habitació, com allí. Sí, a l'habitació. Sí, perquè a més, obro la... Jo sé que és una gimnada, però obro la finestra i genera de tal manera a l'aire, la circulació de l'aire la genera de tal manera que hi ha un lloc de l'habitació on es genera una pelusa infinita. No, però claríssimament la gula, de fet podria dir que la represento jo, a ella, a la gula. O sigui, jo soc el Basurillas de grup, el Fran ho sap perfectament, que sabeu quan esteu menjant al típic lloc, tipus hamburgueses, i us porten l'hamburguesa amb patates en aquell plat? Hombre. Pues jo m'acabo les meves patates i les de tots els de la taula que no se l'han acabat. Però quina mena de basurilles ets? Quan no se les han acabat. No vas picant. No, sempre pregunto, eh? Sempre pregunto. Sí. Perquè hi ha gent que va picant. No. Singulós però educat. Sí. O sigui, ¿tú has acabado ya? ¿Has acabado? Si has acabado, yo paso la aspiradora. Ets un gentleman guloso, un jeje. Sí, i també tinc un problema amb les galetes amb llet. No conozco. Si a mi em posa galetes amb llet davant, però mastegar sucre em deixa... També és veritat que fas un mejunque, una pòssima rara teva. No? Que, no sé, és veritat, tio, que jo sembla gairebé un puré de la quantitat de matèria que hi ha dissolta. Que sembla la papilla, el biberón aquest de cereals. Sí, és un retorn al fetus, això. Sí. No, a la postguerra, no? Els primers... Sí. I la cosa que més m'agrada del món, i jo crec que és on excel·leixo en la gula, és amb les pipes. No sé si a vosaltres us passa, però jo gaudeixo moltíssim amb les pipes. Sí. M'agrada molt fer el que jo m'he dignat en denominar el ciment, que és la pasta aquesta de pipa. O sigui, tu vas traient càscara de pipa, sí. Vas mastegant pipa, però no tragues. I et deixes en els queixals pasta de pipa, que a mi m'agrada dir-li ciment, i jo he arribat a fer figuretes. Els teus Warhammers, no? Impressora 3D. O sigui, ets com un esquirol, no? Que van acumulant aquí els mofletes. Radicalment sí. Però tu tens pasta allà. de pipa. Bueno, i la comercialitzes? La puta gula, tio. O és per nodrir la penya pel carrer, saps? Veus una persona ja necessitada i fa, espera. Sí, o sigui, és masteritzar el paluego. I si després necessito una bola, perquè a més pensa que és pipa, és fruit sec, allò té molta energia. És de manual de supervivència zombi, no? Tu no és un paluego, és un porci. Claro. I escenari apocalíptic. Easy, fins i tot. És un easy. No, està bé, bona filosofia. I tu, Guillem, quin pecat et representa? Jo crec que en el meu cas el que em representa és l'avarícia. I crec que tinc un problema. O sigui, crec que sóc avar amb l'avarícia. Ara m'explico. O sigui, hi ha com dos coses en mi. D'una banda, jo crec que sóc molt avariciós amb mi mateix. O sigui, tot el que sigui comprar coses, gastar diners per a mi, coses que tenen a veure amb mi, avarícia absoluta. Els diners no se gasten i els calçotets te'ls compres al mercat. Tot el més barat sempre. Hi ha un altre lloc on comprar calçotets? Jo que jo sàpiga, no. Vale. Al Lidl. Sí, és veritat que de tant en posen allà. Sí. D'una banda això, però d'altra banda, amb els altres, lo contrari. O sigui, lo que no te gastes amb tu has de gastar amb els altres. Perquè és com, no sé, un acte d'amor raro, una bogeria estranya. Però lo més boig és que si jo veig que algú per a si mateix té la meva política, aquesta política de no es gasta, llavors com el castigo, o sigui, perquè està prohibit, està prohibit
està prohibit que siguis avariciós. Només jo puc ser avariciós. I aleshores li regales moltes més coses que a ell. No, li faig un rapapolvo, com dir, no, pots ser avariciós amb tu. És superb en l'avarícia, Bueno, jo diria que és una metavarícia xunga. Clar, hi ha una fina línia, no entre l'avarícia i el maltracte? Perquè... Que és la que he superat jo. Està bé, però aquest últim punt, la meva resposta va per aquí, perquè, o sigui, Aviam. jo fa temps que crec que la frase aquesta aquí, mucho abarca, poco aprieta, és totalment errònia. No? Així, depèn de què tinguis entre les mans i de com tinguis entrenades les mans. Adri contra l'imaginari popular, Sí. Jo Endavant. soc d'un altre temps. A mi, jo en realitat... ¿Pero qué va, tío? Sí, o sigui... No soy de este mundo, Soy no? el guardián de las estrellas, ¿no? Sí. No, o sigui, jo soc un humanista, soc un home del Renaixement. I com a bon humanista a mi m'agrada estar instruït en moltes coses. I aleshores no vull limitar-me a un sol camp del saber, perquè jo crec... Hi ha un sol camp del pecat. No, exacte. Jo crec en la transversalitat i la interdisciplinarietat. Paraules que sé pronunciar. Ha anat prou bé. No sé què significa. Aleshores, ja, avui en dia se'n diu multitasking, no? Però el cas és que jo si puc soc mandrós amb avarícia. És a dir, faig la siesta, però la faig al sofà del pis compartit perquè ningú més la pugui fer. Sí? Comprovadíssim. És que és veritat, sí. O soc soberbi, luxuriós i avariciós tot alhora. Vale? O sigui, de l'onanisme superior, que són les palles mentals, no? Les millors... Sí. Aquelles que dius, hòstia, Adri, ara sí, ara ho has vist clar, diu, com has resolt, jo què sé, pues, com seguir vivint amb sentit i transcendència sense haver de recórrer a la religió. O tinc la clau com per rebatre Feijóo allà al Congrés dels Diputats i erradiquer com les idees peperes de tot l'estat. Pues, quan trobo aquestes idees, o sigui, no és que no ho digui, sinó que ni tan sols ho apunto. Val? O sigui, m'ho guardo per mi. Val? Però dintre meu jo segueixo vivint com si allò fos coneixement públic. O sigui, com si tothom sabés que he fet el que en realitat no he fet. I aleshores això em fa com una persona avariciosa, superba i pajillera tot alhora. Pajillera, M'agrada moltíssim imaginar que l'Adri traurà un llibre que serà Adrián Rodríguez Morillas de l'onanismo superior. De l'onanismo de l'espíritu. Té un títol barroc, De l'onanismo de l'espíritu. Muy bien, muy bien. Hay 7 tipos de onanismo. 4 son... 7 tipos de onanismo? No, però hay 7 tipos de pecados. I jo us volia preguntar, creieu que falta algun pecat? O sigui, els 7 estan bé o s'ha d'afegir algun pecat? Jo que em dedico professionalment a la ciència, no? He fet mesa, no? He fet investigacions i òbviament no n'hi ha 7 de pecats. De fet, són 18. No? No sé exactament 18. No és ni múltiple, No, aviam. 666. Ojo, 666 donen 18. Ojo, Aquí, els fricardos que han fet filosofia saben connectar, quan toca. O sigui, el que volia dir és que a mi, potser estic encetant un tema polèmic, però em sembla bastant arbitrari que siguin 7. O sigui, per què 7? Vull dir, per exemple, la gula i la luxúria no són bàsicament com el mateix, com moltes ganes de plaer físic, no? Com no són... Total, sí. A veure, pots menjar-te diferents coses, efectivament, però no sé... Unes les pots mastegar i unes altres no. Però no és el mateix... No és el mateix procés físic de, hi ha una cosa però que m'agrada molt. Però pensa molt. que els pecats capitals arriben abans de la neurociència. Algo em semblava. Hòstia, era eso. Era eso. Què anaves a dir, perdó? No, ja està. No, doncs és això, que a mi em semblen arbitraris, no sé, vull dir que no són 7, no sé, jo crec que es poden reduir els uns als altres. Tot es pot reduir a un sol pecat. No ho he calculat. De persona, de fet. Sí. Ja, pues no, per això. Jo tenia intenció de fer un míting comunista cristià, de guerrillero comunista cristià. No te prives, Perquè anava a dir-vos com, clar, que s'han d'afegir, perquè drets humans, perquè no sé què, perquè la desigualtat és mal del nostre temps, no sé què, i resulta que he obert l'internet
i he dit hay más pecados capitales i m'he enterat de dues coses. Una, que en algun moment, jo no sé si ho sabíeu, jo m'he enterat avui, la vanitat era l'octau. Octau? Octau, sí, vuitè, també. Gràcies. Pompeu. Octau és nom de senyor, no? Octavi, no? És? Octavi. No, però Octau m'agrada més. Bueno, pues l'octau pecat era la vanitat. Vosaltres ho sabíeu? Jo no sabia La això. veritat que no... La vanitat és la soberbia. No. Bueno, vamos a ver, ara jo tampoc em mataré aquí, m'immolaré contra això, però a la Viquipèdia, en català, la persona que va escriure... Viquipèdia de vino, no? Sí. Perquè... No, però el tio diu que hi havia un vuitè pecat, bueno, tia, hi havia un vuitè pecat que era la vanitat, us ho prometo, Ara quan parleu vosaltres ho puc buscar i Sí, us sí. ho... Clar, perquè jo vull saber la diferència entre soberbia i vanitat. Vale. Bueno, I la segona cosa és que l'any 2008 el papa Benedicto XV Valito Grande. va actualitzar els pecats capitals. Això ho sabíeu? Actualitzar. F5. Va canviar el sistema operatiu. Us ho prometo, tio. A veure. Va actualitzar i va afegir el que es van denominar nous pecats socials, que us els he portat perquè els comentem. Una mica, Em sembla... Digues, aquí ja. una mica Foucaultiana, no? No desacrediten... Els pecats socials. El poder. No desacrediten, o sigui, no eliminen el 7 que hi ha i llavors afegeixen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Que fill de puta de 7 en 7. No sabia que eren 7. Home, a veure, o sigui, així d'entrada, diria que em sembla bé ara aquesta... O sigui, ja tocava renovar el relat, però també s'estan passant pel forro de la Bíblia i el text revelat, no? Sí. Bueno, en realitat... En aquest cas, la meva info és Radio Caracol, ¿vale? Però us ho prometo que és veritat, Vale, primer, no realitzaràs manipulacions genètiques. Toma. Ok? Sí. Ok. No duràs a terme experiments sobre éssers humans. Això és antivacunes? Home, jo crec que són dues esferes que hi ha intersecció. Sí, No? sí, jo crec que hi ha intersecció, Perdó, segueix. No duràs a terme experiments sobre éssers humans, inclosos els embrions. Res que no hagi fet l'Església, d'altra banda. Que hagis d'incloure els embrions, o sigui, que hagis de posar incloure els embrions, aquí hi ha una fissura conceptual, S'està pensant vostè alguna cosa? Sí. Aquesta és increïble. No contaminaràs el medi ambient. No reciclar ja és un pecat. Molt bé. O sigui, no només és bueno, no, clar, no només no. És moralment reprovable, diguem, per la societat, però també de cara a Déu. Hòstia, és que ja contra tota la creació. Sí. Molt bé. No causaràs pobresa, que aquest em sembla genial que el posis aquí, perquè, clar, o sigui, com amb una acció jo genero pobresa? Vivint al primer món. Bueno, ya, claro, pero entonces... Pecador. Pecador. Clar, o sigui, bueno, no sé. No t'enriquiràs fins a límits obscens a costa del bé comú. Que aquest em sembla increïble. Clar. És que no té res a veure amb la pobresa, però no? és com, tots són una mica com, bueno, genèrics, no sé què, de cop i volta, com superprecís, fins a límits obscens a costa del bé comú. Clar, o sigui, són dos límits. ¿Qué vol dir ser obsé? Porque claro, hay gente para que chupar un pie ya es una guarrada y otros que dicen, buah, chaval. Clar. I què és el bé comú? Amigo. I últim, que és increïble, aquest ja, i aquí és colofon, és no consumiràs drogues. Hombre. És molt més específic que els altres. Aquest sí que és específic. I jo crec que ja estava incorporat això en la luxúria, no? No, és que jo crec, per mi luxúria és la passió de la carn. La passió sexual. Sexual. Sí? Sí. Jo pensava que no estava confinat exclusivament. Solo marranades. Sí, el que es diria marranades tècnicament. Sí, potser les drogues entrarien dintre la mandra, no? Com en vez de hacer cosas útiles... Jo hagués dit la gula, no? Com ingesta... Potser sí que tenia sentit afegir-lo, concretament. Sí, veus, mira, ara hem vist estem reproduint el Sanedrí dels cardenals. Bueno, molt interessant, Quilaver. No, o sigui, bona merca. Aquest senyor ja està mort, Benedicto? Sí. No? Els podem convidar, però... Allí a Alemanya la gent diu molt que era un gran teòleg, tothom, com tot el rato, era un molt bon teòleg. I un encobridor de pederastes, no? Jo els dic una mica, sí. Bueno, és que... Benedicto era el Ratzinger. Ratzinger, sí.
Sí, ho diu... Ho diuen la Jo també gent, ho he sí. escoltat. Però crec que és una mena de coneixement popular per les facultats de filo o... No, va haver-hi una època en què... Muy buen teólogo, Yo ¿no? recuerdo al diario, ¿no? Como este tío sabe mucho de lo suyo. ¿Y qué es lo suyo? ¿Qué Sobre es lo los suyo? niños. Pues el sexo de los ángeles, ¿no? Y estas cosas. Sí, pues, sí. Jo diria que en aquesta llista falta un pecat, la veritat. Ah, sí? I és la... Jo t'he dit 7, És veritat. Falta, no, són com paral·lels. Tu són els 7 pecats socials, jo vull afegir un capital, Vale. que és la ignorància. Sí, i no qualsevol tipus d'ignorància, perquè Ves en compte. no parlo de no saber, jo què sé, de no saber de mates, o de no saber quina és la capital de ni papa, saps? O Ni papa com un país, Capital de ni papa. No, no, Capital. o jo què sé, com coses del trivial, saps? O dir, no estic parlant d'això. Parlo d'una cosa que la nostra jurisprudència tipifica com ignorància deliberada. Sí? Però jo aquesta ignorància deliberada la portaria a la quotidianitat. Sí? Que he creat el terme tècnic que seria la ignorància deliberada perquè tinc els collons com una plaça de toros. Vale? I... Aquest és verso libre, no?, en aquest cas. Sí. Perquè tinc... És que de vegades en el detall està el suc. En fi, hi ha diversos exemples. No? O sigui, per exemple, el típic tio que pregunta tenim iogurts? I dius, no sé, germà, o sigui, només en menges tu en aquesta casa, ets l'únic que n'agafa, porta tu el puto compte dels teus iogurts, no? Però, clarament, la mandra... tu, Guillem? de pensar... No, jo crec... Bueno. No, el Guillem portava un bon compte dels iogurts. Sí. Era jo, llavors. O la penya, que en 2024 encara pregunta per un carrer. Que entenc el rotllo nostàlgic de preguntar alguna cosa. O sigui, entenc que tu estàs a un poble, agafes allà, pregunto, o una ciutat, on sigui, no? Però quan et trobes, com em va passar a mi l'altre dia, a un cabron que es pausa l'Spotify, es treu els auriculars i per fer-me la pregunta, què dius, tio? O sigui, quin puto trastorn t'està impedint fer servir el Google Maps, saps? Jo diria, el que volia aquesta persona era parlar amb tu. Bueno. Jo diré, en relació amb això, és una gran situació aquesta. Quan em passa això, jo sóc una mica com el xat GPT. No puc deixar sense resposta a la persona. Em van preguntar l'altre dia, com a Tàrrega, al carrer no sé quants hores està. Jo vaig dir, aquí has de respondre. Ara jo en Maps. No, però no, sense Maps, com et poses nerviós, com no hi ha Maps. El Maps no existeix en aquesta conversa. Bueno, llavors, a Tàrrega, més concretament. Bueno, però en aquesta, no sé, en aquesta conversa, sí, no existeix. Però en aquesta conversa l'implícit és això que deies tu, no? Hi ha una conversa. Ah, vol parlar amb tu. I jo no puc... O sigui, jo li he de donar una resposta. O sigui, aquesta persona... A mi l'altre dia Acaba Solsona, no, el senyor? Més o menys, sí. A mi l'altre dia a ChatGPT li vaig demanar una cosa i em va dir, crec que això seria millor que ho fessis tu. En sèrio? Perquè realment era una tasca com complexa d'unes fórmules i em va dir, no. Ben fet. A tu se t'ha de dir, no, de vegades. I si no, ja porto un últim exemple així perquè acabeu de pillar el rotllo, que és la gent que diu que no sabia que això era tan important per tu. Que dius, fa 10 anys em vaig tatuar la inscripció de l'anell únic. Fa 5 que vaig dir, o sigui, li vaig posar el nom d'Elrond al meu fill. I fa 13 mesos que vaig comprar les entrades per veure el Retorno del Rei amb orquestra en directe. O sigui, no a Sant Xenxo, sinó al Sant Jordi. Vale. Sí? O sigui, i de debò hem d'anar a l'Ikea just abans del concert. Aquesta gent, tota aquesta penya que decideix deliberadament obviar lo evident, mereix ser considerada com a pecaminosa. Que hibri. Hi ha un pecat més capital que els altres? Sí. Guillem? Qual? Tu primer, no, Quila? Sí, jo anava a dir... Jo ho tinc molt clar, sí. Home, dic jo... Sí. Vale. Sí. Vinga, Ja està. Sí. Cap a casa. No, sí. Home, dic jo que no serà el mateix la ira que la peresa. Peresa? Mandra. No serà el mateix la ira que la mandra, no? O sigui, dic jo, no serà el mateix rebentar-li la luna del cotxe a un notes, perquè ha aparcat allà, saps aquesta gent que aparca entre dos llocs i aparca al mig, el fill de la gran puta,
Veus que jo... La ira te posee, la ira te corroe. Bueno, crec que no serà el mateix rebentar-li la luna de cotxe a la aquesta lluna. persona que et faci mandra baixar-te a fer unas birres amb els col·legues. Saps Pero el que vull dir? ya mandra Ambira. Si anda, ahora voy a coger yo y me voy a levantar a hacer esta puta mierda. Claro, És veritat, se m'havia oblidat lo del Clar, és que multitasking. l'Adri és el multitasking. Que no me muevo d'aquí, coño. Molta energia en la seva quietud. Pensant molt fort, Paradoxes humanes. També és veritat que, clar, si et fa mandra portar el nen al col·le, igual serveis socials, pues, Clar, sí. sabeu? O sigui, jo entenc que... Però bueno, he de dir que, com que jo m'he informat per aquest programa, es veu que l'Església Catòlica Romana m'avala el que jo estic dient, i va fer una divisió entre els 7 pecats capitals, entre pecats, molt apuntat, pecats venials i pecats mortals. Vale? Els pecats venials són els que poden ser perdonats fàcilment a través d'un sagrament. Santiguar-se, no? Ah, sí, acabar. O sigui, santiguar-se és el És d'això. un sagrament, però comença? seria Pel en cas cap a través d'una confessió, Sí, potser. no, és diferent. Un sagrament, diria, és que ara m'estic... Sagraments són la Sagrada Comunió. Una oració, no? És com una... Els sagraments són l'Eucaristia. Això és consagrar-se, Ah, sí? no? Això, sí. Una consagració, vols dir. No sé, m'he apuntat, es diu sagrament. I la diferència és que els mortals et generen l'amenaça de condemna eterna i per tant necessiten de la confessió o de la perfecta contrició del penitent. Claro. Que lo arregle de alguna manera. Me llamo Earl. Tu saps quins són? No m'ho he No t'ho has apuntat. apuntat. No m'ho he apuntat, això. Jo anava a dir, jo t'ho juro que o sigui, faria una aposta per veure en quins són els de confessar. Els que fa o sigui, jo m'imagino Luxúria. a un cura, clar, què li fa il·lusió que li expliquin? Los marrones... Cuando Dios no provee, Clar, ell vol el marro, o és a dir, vol luxúria, vol les tanganes Clar. i què més? Vol saber si tens pasta Clar. per extorsionar-te. Clar. L'avarícia. Jo diria Fent secta. aquests 3. Clar. Tu ho confirmes? Sí, No, té jo molt diria- sentit. Té molt sentit. Ara quan fem la pausa ho comprovem. Moltes coses a mirar, Sí, però això apunta tu, a mi m'interessa. Vale, venials i pecats mortals. Bueno, un segon, t'estalvio que responguis perquè us he de dir que aquesta pregunta Sí. només hi ha una resposta possible i la diré jo. El que ja n'ha dit una. Ja, però ja he dit una possible, però només hi ha una bona. Ah, val. Només hi ha una bona i T'acabes de dir no tot. perquè sigui jo que també, sinó per una qüestió de coherència lògica. Perquè dir que hi ha un pecat capital més capital que els altres implica necessàriament afirmar que un, i només un, és el pecat capital. El pecat capitalíssim, no? Com el Franco dels pecats. I això només es pot fer portant la contrària a Déu i a Satanàs alhora. Sí? És a dir, l'única forma de fer això, no, és tenir l'ego com una catedral, com és el meu cas, i pecar de supèrbia. Sí? Vale. Només amb supèrbia pots contestar aquesta pregunta i la resposta és la supèrbia. Ah. I aleshores qualsevol altra resposta incorre en una contradicció pel simple fet de donar una resposta i no adonar-se de la magnitud del seu gest, no? Del gest que està fent, que és posar dalt dels pecats un pecat. I ja, pa vosotros. No, ja ante esta resposta, no, clar. Us he de dir una cosa, he buscat i, clar, no és que diferenciï entre pues, la ira en més que potser jo aquí m'he confós, és que tu pots cometre un pecat de la ira venial o mortal. Ahí està la diferència. El retrovisor és venial, Sí. apuñalar a alguien es mortal. Efectivamente. Literalmente mortal, Un sí. pecado venial se comete cuando no se observa en una materia leve la medida prescrita por la ley moral, o cuando se desobedece a la ley moral en materia grave, pero sin pleno conocimiento o sin entero consentimiento. Pecado mortal, aquel que implica la muerte espiritual del alma o separación de Dios. Es la violación con pleno conocimiento. Es que me he liado con la violación y el consentimiento. Es la violación con pleno conocimiento y deliberado consentimiento de la ley de Dios en una materia grave. Gràcies. Gràcies. M'agrada muerte espiritual, perquè vol dir que hi ha otro tipus de muerte del alma. Sí, hi ha la mort, com si ets dualista, no? Hi ha la mort del cos i la mort de l'ànima. Pero si la mort del cos no mor l'ànima, ¿no? Claro. Pero entonces no hay muerte, solo hay muerte espiritual. No, Es cuando el alma se corrompe. exacte, però si tu et mors perquè t'agafa un infart, això és la mort corporal. Per Però això- el teu esperit se'n va... L'ànima Y està... por defecto. Clar. Bueno, en fin, Guillem, què?
No sé, la teva deducció màgica definitiva em sembla poca cosa més es pot dir. A mi aquesta pregunta m'ha sonat una mica, potser per deformació, això de la pregunta, hi ha algun pecat que és més pecat que els altres pecats? A mi, pel que sigui, m'ha ressonat una mica la pregunta del tipus de qui pecateixa el pecateixador, no? Com, qui és el pecat dels pecats, no? I com bé sabeu, en aquest tipus de preguntes la meva resposta és cap. No n'hi ha. Punt. No hi ha problema. Bueno, pues aleshores et donem una altra pregunta, Guillem. Tu. I una altra oportunitat. Vinga, otra oportunitat. Tu creus que es pot pecar sense males intencions? No, hombre, no, la pregunta per el libre albedrío, no? Que fill de puta. Aquí, el doctor Casadevall es deia. Anant al tema, jo penso que les males intencions són condició necessària però no suficient. És a dir, per pecar cal males intencions d'una banda i, a més, accions. O sigui, jo crec que per definició has de tenir un pensament com de dir, hòstia, pedazo pizza, com... Que Me voy a meter entre pecho y espalda. Però no només cal el pensament, cal anar a posar-lo al forn, no? Vull explicar una cosa aquí. L'altre dia... No es fotre la pizza. Sí, li vaig dir al Santi, li vaig dir no, tremenda pizza, nos vamos a meter. I li vaig dir, pídeme una de anchoas. No ho feu mai, Home, acabes... No ho feu mai. Una pizza sencera d'anxoves és la cosa, és terrible. Massaca per dintre. No, vull dir... Eres al Mar Negre. 3 hores bevent aigua. Terrible, tio. Em va sentar fatal aquella gula. Pues això, que calen pensaments i accions, no? O sigui, en resum, que les intencions jo crec que són necessàries, perquè si no tens... Si et menges una pizza sense... O sigui, perquè t'obliguen amb una pistola, això no és gula. Si tu vas a apunyalar algú, t'ensopegues i li talles la pizza, en comptes de... No estàs pecant. No, tu imagina, jo vaig apunyalar d'aquí, m'ensopego i faig... I et tallo un tros estupendo de pizza. Claro, però tu hi vas... No, home, però ja no està fent una acció... No, aquí hi ha pensament i acció. Què passa? Que l'acció... Això és el que... els experts... No, però això és que abans vas pensant els actes performatius d'Austin, així per al pueblo llano, no? Això és un acte fanyit, hi ha un acte però no s'ha fet, però s'està fent un acte però ha fallat. És el coyote, no? Claro, és el coyote, tot el rato. I el coyote és pecador. Sí, perquè vol matar cascop, i vol matar i tot el rato ho intenta. Vale. Però és un petardo. Vale. Increïble la capacitat del Guillem de generar teoria de l'absoluta nada, No sabia que tenies un doctorat en... Sí, per la Universitat de Barcelona. Certa facultat. I llavors, digue'm una cosa, l'homicidi involuntari no constitueix pecat. Llavors. No, és un delicte però no és pecat. Vale. No, ja està. Tenint resposta. Vale. Pues jo també, sí, jo crec que indubtablement no, es pot pagar, sí, perquè si no jo no entenc algunes mirades canviant-se a la penya quan vaig pel carrer. No sé què he fet, però alguna he fet. I, no? A mi em sembla això una perquè prova... vas amb els cascos aquells grans, caminant pel carrer. Això és pecat. No. Això és delicte. S'ha acabat la teocràcia, aquí. I escolteu, quin és el pecat més estès en nuestros lares? Quin creus tu? Qui pregunta al preguntador? Pregunta al Guillem. Bueno, vale, pues a veure, jo... O sigui, ara que m'ho pregunteu, no sé quin, però sí que sé quin m'agradaria que estigués més estès. Bueno. Tinc un pecat preferit, perquè jo crec que en aquest món falta mandra. O sigui, falta gent que digui pa què. Gent que digui, total, pa esto, pues no lo hago, no? O sigui, com el problema d'aquest món hiperproductiu és que hi ha massa gent que vol fer coses sense tenir ni puta idea de per què les vol fer, ni si està bé fer-les o si té alguna mena de sentit fer-les, no? Però tenim el llados aquest tots dintre, no? La penya que fa burpees per fer burpees i per què? No sé, lo paso mal, però jo las hago, no? Però algú ha vist, justament, una vaca obrir una startup? Bueno, ja pensem. Algú ha vist un lleó fent dominades? No? Pues siguem coherents, saps? Una mica de per favor. Jo he de dir que una mica de fal·làcia per aquí. Jo he vist una lleona fer dominades en un documental de la 2.
perquè estava perseguint a un mono, no és broma, estava perseguint a un mono i en una branca es va relliscar i va quedar la lleona així i intentava pujar a la branca fent efectivament una dominada. Però no hi havia intenció de fer dominada. Clar, la dominada és un acte d'intenció, no? És com pujar, però per no anar a dalt. Clar. És pujar per baixar. Clar. És ser gallec, al final, no? Fer dominada. No estava pensant-ho. No, pues llavors... Avui dia de braços, no? No estava pensant en això. Llavors ho retiro, no he vist a una lleona fer dominades. Falta peresa, Sí. És que m'agrada molt dir-li peresa. Potser existeix, I perea, també, això ho he buscat, Perea? No, tu, en català. Peresa i perea. Existeix, no? Sí. Crec... Ojo, Fran Perea, 1 más 1, ¿cuántos son? 7. Los pecados capitales. Que poc necessita, tio. És que és un pistolero. És que és subnormal. En fi, jo crec que el pecat més estès és l'enveja. Perquè és una emoció bàsica. Sabeu aquelles d'això, no? No sé si és bàsica. Potser és secundària, no? Jo no he fet les mateixes recerques que tu. Crec que hi ha primàries i secundàries. Ara potser m'he confós, però bueno, com que és una emoció. No és primària perquè no surt Inside Out, no surt. Pot ser, Pot ser, oi? Clar. No sé. Sí, perquè és una mica més complexa. Sí, perquè són l'alegria, la ira, el fàstic. Clar. Potser surt el 2, que afegeixen emocions. Clar, és que són combinacions. Sí. Crec que follen entre elles. Potser la ira sí que també és una emoció. Sí, la ira hi ha un senyor vermell molt iracund. Pues la meva teoria era que, clar, si tu quan l'Església va instaurar el règim dels pecats, clar, si tu equipares o diguem, fas que un pecat sigui una emoció, pues blanco i en botella, tindràs a tota la gent sentint-se malament contínuament, només per ser persona, només per sentir. M'atreveixo a pensar que tenien això en ment. Potser sí que ho hem pensat. No és per difamar. No és per menys tenir la inventiva. La meva teoria, que clarament no tinc un doctorat en pecats com el Guillem. Però doctorat teòric, no pràctic, no? Sí, clar. Doncs jo crec que el pecat més estès, o sigui, tot tancant el cercle, és l'avarícia, perquè en particular jo la tinc i ara sóc molt avariciós del temps i estic molt tement el temps de que potser ens estem allargant en la tontúlia. S'ha fet venir bé. Mira, et diré jo. El Guillem ara mateix està pecant i no ho sap. Sí. Sí que ho saps? No, però diguis. No, en què creus que estàs pecant? No. O sigui, jo he dit que sí, però perquè sí. Està recolzat, està agafant el micro, està recolzat el colze a sobre del teclat. És terrible. O sigui, igual té una secció escrita de l'estona que porta amb el colze a sobre del teclat. L'has cagat per dues coses. Una, no havíem de descobrir que les sales de jocs s'escriu així. Això no s'havia de descobrir fins aquí 2 temporades. Ara entenc bastantes coses. I 2, el teclat està trencat. Vale. Ui. Pues, hòstia, no vegis el mal que fa, el susto que fa, Sí. Potser ja preguntarem i indagarem sobre com es va trencar aquest teclat. Tenim teories. Bueno, amistats, fins aquí la tontúlia, però no marxeu perquè avui tenim una coseta molt especial per a vosaltres en aquest programa. Molt bé, doncs, per a continuar aprofundint en el tema que avui ens ocupa, tenim una sorpresa per vosaltres, estimats oients, que és que hem contactat amb en Francesc Pecats. En Francesc ha viscut una llarga vida d'accessos que ha volgut plasmar recentment en l'autobiografia que es titula Peca si ets viu. Després de tota una vida pecaminosa, amagat en l'obscuritat de l'anonimat, als seus 91 anys, i amb la publicació d'aquesta obra, Francesc ha transcendit a l'espai literari català en què ja se'l coneix com Il Peccatore. Avui, en primícia i en exclusiva, Francesc Disculpi. Francesc Pecats, amb tots nosaltres. El tenim en línia ja, Fran? Doncs endavant, senyor Pecats, està aquí amb nosaltres? Hombre, la primera a la frente ja, Com? Disculpi, senyor Pecats. Com que he passat? No era la meva intenció. Quina manera d'entrar en un programa és aquesta?
Perdoni. S'ho promet. La veritat és que no se m'ha escapat. Ha estat un error, però tot i així, malgrat l'equívoc, senyor Pecats, m'agradaria dir-li que estem molt contents de tenir-lo aquí amb nosaltres. És tot un plaer tenir un expert aquí al segona. Bon dia, Quico. Moltes gràcies. M'agrada que em diguis Quico i no francès, perquè té com un punt més gamberro, més punk. Gràcies per dir-me Quico. Endavant, com vostè vulgui. Bueno, senyor Pecats, entrem en matèria. Com és que vostè ha decidit fer un llibre explicant els seus vicis i les seves misèries? Bueno, misèria ho diràs tu. La veritat és que jo mai havia pensat en fer cap llibre de res, però tinc una mica llarg casal amb el que jugo a dominó i ens expliquem moltes batallites. El Ramon, que sempre em diu, Quico, has de fer un llibre, hòstia. Tota aquesta batallita que expliques són or. Has de deixar-les per escrit, que quedin per a la posteritat. És que et tartaja. I joder, que No és vostè, és el Quico. Perdona. Que m'he vingut amunt, que m'ho he cregut. I, bueno, i també són 20 anys de jubilació, i la jubilació et dona molt de temps, que et sobra temps per tot. A mi se'm cau el temps a sobre. Jo ja no sé què fer amb l'estona entre el berenar i el sopar, Se li fa llarga, no? Senyor Pecats? Digues? Se li fa llarga la jubilació. Se'm fa llarguíssima. Però bueno, jo entenc del que m'està dient que vostè escriu el llibre en realitat per uns motius més aviat prosaics, no? Sí, bueno, no sé què vol dir prosaica, però vaja, que sí. Una cosa prosaica és una cosa mundana, no? Que es fa per motius senzills i quotidians i no tant per qüestions elevades. O sigui, vamos, que vostè ha escrit el llibre perquè li venia bé i de gust. Sí, bueno, preferiria si no m'haguessis d'explicar coses en directe, la veritat. Hòstia, bé, ho tindré en compte, senyor. Em sap greu, Adri. Senyor Pecats. Déu-n'hi-do, quina feina. En fi, bueno, Quico, entrem en matèria. I a partir de quin moment, en aquesta trajectòria pecaminosa que narra en el llibre, quan comença vostè a ser pecador? Jo. En general, de forma abstracta, o jo en particular? Home, vostè, Quico, o sigui, vostè és l'estrella. Quin va ser el seu primer pecat? Bueno, com dic al llibre, jo, des que tinc memòria, jo sóc un pecador, no? El primer record que jo tinc de pecar és de molt jovenet, que anàvem amb... Està malalt, anàvem amb el Joanet a cascar-nos tremendes maniveles allà al fons del poble, que hi havia un descampat amb 4 cabres i 4 horts, i jo sentia molta enveja, perquè al Joanet li va sortir a baix que a mi la pelusilla aquesta que surt, saps? De quina pelusilla parla, senyor Pecats? Aquesta que et surt aquí a la perilla, que durant un mes sembla un pincell amb molt poques pues i farto d'aguarràs. Sisplau, sí. Doncs a Joanet li va sortir molt a baix que a mi, juntament amb el bigoti lànguid, aquell que fa bastanta grimilla. Sobretot perquè al principi un experimenta amb el candau. Disculpi, Quico, de quin candau parla? El que tengo aquí colgado. Escolti'm, Quico, jo l'estic tractant amb respecte, mantinguem el programa seriós. Que m'ho ha posat molt fàcil. No, dic que el candau, el retall de la barba aquesta, que és deixar-se el bigoti més la perilla, però clar, amb aquests 4 pèls a cada lloc, doncs, fa un ridícul espantós. I tu no te n'adones de res perquè està contentíssim amb el pèl de la barba d'esquimal, aquests que estan recentment estrenats. Però vaja, que jo sentia molta enveja, molta. Em moria de la enveja que sentia per a Joanet. Home, la veritat és que em resulta molt interessant això que diu senyor Pecats, perquè d'alguna manera m'està dient que el seu primer pecat va ser sabent que estava pecant. Sí. Ui, sempre. Jo sempre he tingut molt present quan estava pecant. pensa que això un ho sap, que està fent algo que no hauria de fer, no?
No ho sé, suposo que sí, vostè és l'expert. Mira, ara fa molt poc que la Margarida m'ha deixat, després de tota una vida junts. No m'ho acabo de creure. Feien molt bona parella, el Quico i la Marga. Anaven junts al casal, al mateix casal. Ella jugava al bingo i jo al dominó. I bueno, que la Margarida m'ha deixat per el Manolo, que acaba d'entrar al casal i ha guanyat un torneig d'escacs. Ho sento, senyor Pagats, em sap greu. 30 anys menys té. I van moletes, el Manolo. Té algo dels genolls, crec. Bueno, li ha hagut de trencar les moletes al Manolo, clar. No, clar, o sigui, els genolls ja no podia, no? No, què hem de fer? I jo sabia que estava malament el que feia, no pensis. Si jo no em crec això de que la dona és de la meva propietat, si a mi m'han parlat de la... Com se deia? Joder, macho. Bover. Boboar? Bueno, tampoc és que m'estigui lluint, però... Simón, Simón. Sí, el del vino. A mi m'han parlat del Simón. Jo sabia que estava pecant d'ira, però clar, el que jo sento és una ira desmesurada. I clar, d'una altra banda també diuen que has de fer cas als teus sentiments, no? Per això allà al casal sempre hi ha moletes de substitució. Ostres, tremendo dilema en el que vostè s'ha trobat, senyor Pagats. No. Bueno, dilema, que li he partit la moleta, que no hi ha més a discutir, Clar, entre la ira i el cas dels sentiments, no? Però escolti'm, això no surt al llibre. No, clar, si va ser la setmana passada. Per Setmana Santa, just. Un calvari tota la setmana i el casal tancat, perfecte. Jo sense poder sortir a casa ja, la moleta. Miriu pel costat positiu, no? Si vostè viu un calvari en Setmana Santa, ja està fent el que el senyor, no? Sí, però si a mi me la sopla, Déu. Bueno, vale. En fi, escolti'm, m'agradaria fer-li extensiva la pregunta que li he fet als tontulians del programa, que és vostè que coneix dels pecats, que ha escrit una obra cabdal com la que tenim aquí avui amb nosaltres, quin creu vostè que és el pecat més estès, senyor Pecat? A veure, jo no soc sociòleg, però així d'una simple ullada al món, el que jo puc veure, jo diria que el pecat més estès és el de la gula. Principalment per dos motius. En primer lloc, perquè està ara ser moderno és fer dejuni intermitent. La gent que sopa com els iaios, que sopen a les 8 de la nit i ja no mengen fins al migdia del dia següent, que són un terrorista del menjar. I quan tornen a ingerir algo, patapam, gula de macarrons amb tomàquet i formatge en pols. En segon lloc, i potser més important, perquè crec que en la gula es materialitza un dels grans malestar de la societat contemporània, que és la sobreproducció fruit del capitalisme. La sobreproducció de fruits? No. A veure si ens entenem. La sobreproducció que és fruit del capitalisme. Les pomes. Que és Què? Les pomes. ¿M'està vacilant? No, l'intento entendre el senyor Pagats. Jo, des del respecte, sempre des del respecte. Perquè m'heu trucat vosaltres. Sí, i amb desig, senyor Pagats, amb desig. Desig de què? De peca. Disculpi. Però és una broma telefònica, això? No. Era molt seriosa. La truquem amb delit, senyor Pagats. Ens ha arribat... Delit de què? Què són paraules? No, què? Amb una ànsia bona, home, que sabem que vostè és una persona important, que sabem que domina del tema, i avui que fèiem un especial sobre això, doncs teníem ganes de tenir-lo aquí amb nosaltres, de debò. Bueno, perquè sisplau, us sembli, puc acabar la meva reflexió sobre el capitalisme? Endavant. Bueno,
ja no sé per on anava, collons. El fruit. És una broma telefònica, això? Senyor Pagats, li prometo que anava per allà. Ah, sí. Joder, és que l'edat pesa, Deia que estem tan acostumats a l'abundància d'aliments que no sabem menjar en mesura, que comprem i mengem claríssimament per sobre de les nostres possibilitats. I escolti'm, s'inclou vostè en aquesta anàlisi? Li passa això que descriu? Home, tu diràs que d'això va el llibre, que sóc un pecador. Mira, a mi em poses davant d'una bona fabada, com el seu xoricet, les seves faves, com he de dir que no? Al final, tots són fills del nostre temps i aquest és un temps pecaminosos que he de fer jo. És un temps de vici. Doncs, escolti'm, Quico, moltíssimes gràcies per la seva saviesa, per les seves respostes. Em temo que fins aquí arriba la nostra entrevista. I agrair-li que hagi vingut aquí a passar una estona al segona i a respondre a les nostres preguntes. Bueno, gràcies a vosaltres. Realment espero que això no hagi estat una broma telefònica i aprofito per dir que aquest divendres estaré a l'EFNAC de la plaça Catalunya signant llibres. Molt bé. Així ho transmetrem també als nostres oients, senyor Pagats. Moltíssimes gràcies de nou per estar aquí i amb Déu. Bueno, un altre cop amb Déu. Que a mi me la sopla Déu. Bueno, pues amb qui vostè desitgi, senyor Pagats, amb qui vostè desitgi. Vinga, Frank, corta. En fi, què t'ha semblat, Guillem? Interessant, Molt, em sap greu per tu, perquè t'he vist suant sang, suor i llàgrimes, Un senyor intens, però és que ha tingut una vida intensa. Sí, semblava una mica com si fos l'avi del Valle a Valle, no? Com si un senyor així com un iaio de polígon, una cosa curiosa, no? Sí, bueno, ell és viticultor, no? Té cabres i... Al Valle a Valle, sí. A més al Maresme, no? Bueno, en fi, abans de seguir per aquestes rutes, Guillem, anem a mirar què ens has portat de sales de joc. Davant i a veure si torna. Vinga. Sales de joc. Molt bé, amics. Avui a Sales de Joc us porto un producte marca de la casa, 100% barroc i pretensiós. Barroc literal, en aquest cas, perquè el que duc avui és la versió segonesca d'un clàssic literari del segle XVII, El paradís perdut de John Milton. Home, el paradís perdut de John Milton, qui no el coneix? Qui no el coneix? No, normal, clar. Com no podia ser d'una altra manera a Sales de Joc, farem una versió bastant peculiar del paradís perdut. Milton va escriure aquesta obra per explicar als seus condeixebles anglesos, per explicar-los d'on provenia el pecat original, d'aquí el joc, aquí, ojo el filon barroc, d'on provenia el pecat original per explicar-los bàsicament per què estaven tan malament, és a dir, per què havia caigut la república de Cromwell, per què havia tornat la monarquia. A veure, aquest triple mortal? Sí, això li pregunteu a Milton, ja miro. Durant un temps, a mitjans del segle XVII, a Anglaterra hi va haver una república. Van matar el rei. Van ser els primers en decapitar un rei. Un segle abans que els francesos, segle i mig. Van decapitar un rei, a Carles I. I Milton estava a tope amb la república, però la república va durar uns 10 anys i després va tornar el rei. I els republicans estaven ratlladíssims. I l'explicació de Milton va ser clar, que és el pecat original, això, per això no podem ser republicans, no? Pues el cas és que més enllà d'aquest de Milton, nosaltres avui anirem a un pecat molt més particular. No anirem al pecat original així en abstracto, sinó que el que farem serà redimir la humanitat catalana del pecat polític original que l'ha portat a ser una flamant comunitat autònoma del Reino d'Espanya. Hòstia, aquest pes cau sobre les nostres espatlles? Sí. Una flamant comunitat amb líders tan carismàtics com Jordi Pujol, Quim Torra o Salvador Illa. Salvador Illa, com m'agrada a mi, el Jordi Pujol del segle XXI, no? La dinàmica del joc serà senzilla. Jo us aniré relatant una sèrie de fets i, arribats a un punt determinant d'aquesta sèrie, vosaltres haureu d'elegir com continua la història. Un triar la teva història clàssic de tota la vida, picadet.
Abans de res, però, abans de començar a triar, us faig un brevíssim context perquè entengueu com començarà el joc. Per raons còsmico-mistèrico-metafísiques que ara no tenim temps per desenvolupar, òbviament, he tingut accés al resultat de les properes eleccions al Parlament de Catalunya, les eleccions aquest mes de maig. Dispenseu l'espoiler, però el cas és que el PSC guanyarà còmodament amb 44 escons, seguit dels no negligibles 34 escons dels invencibles Junts. I ja lluny, en tercera posició i en la dinàmica perdedora de les últimes eleccions, Esquerra traurà 25 escons. I el pressing l'exili haurà tornat? Això... Hipòtesis no fico, no? Tinc poder, però no tant. Sospito que sí. En aquest resultat, el PSC i els comuns formaran govern. Aquest govern serà el suïcidi polític dels comuns, que es menjaran amb patates les polítiques Jordi Pujolesques d'un PSC, que construirà 4 Hard Rocks, 2 portaventures noves i 3 aeroports cofinançats per Qatar Airways. Tot seguint les directrius pròpies dels més estrictes i genuïns partits socialistes i d'inspiració marxista, sens dubte. Clàssic. Davant d'aquesta debacle, el president Pere Aragonès decideix emprendre un pla d'emergència descabellat. Ajudat per les grans empreses del sector químic català, que s'havien entusiasmat que flipes amb el neopacte fiscal que ara vol Pere Aragonès, en Pere produeix una pòcima màgica amb la que podrà reviure el president Lluís Companys durant un temps limitat de 10 anys. Un zombi de Lluís Companys. Només durant 10 anys. 10 anys. Home, no està malament, són 2 mandats. L'objectiu d'en Pere és el següent. En només aquests 10 anys, la nova vella Esquerra Republicana, liderada per Lluís Companys, ha de tornar a Catalunya a l'estat català de la República Federal Espanyola, que el mateix Lluís Companys va declarar el 1934. Això és com la cumbre de Catalunya, no? Un estat federal, 100 anys després, un estat federal dins una Espanya federal, bla, bla, bla. No? Pues Li demana molt a Companys en relació al que està fent ell, no? Total, només cal tornar a aquell moment, o sigui, quan Companys va fer això, ipso facto el van empresonar i al cap d'un temps el van afusellar. Tot facilet, no? Pues això. Sense forats naixeran. Sense forats, esperem. Recordeu, per tant, que és un triar la teva història. Jo els vaig relatant i vosaltres anireu triant, vale? Valente, hòstia, tenim una càrrega important aquí, la? Molt bé. Doncs primera situació en la que haureu de triar. Començo relatant-vos. Des de la seva casa familiar al Tarròs, a la Lleida profunda, lo Lluís, de fet li diré lo Lluís perquè si no abreviarem lo Lluís perquè som col·legues, no? Bueno, el Tarròs està molt a prop de... Sí, jo amb bici s'hi anava sovint. I algun desgraciat, com hi havia uns vàndals que sempre, com hi ha un monument a Companys allà i sempre el destruïen. En fi. Lo Lluís, des d'allà, mira el discurs d'investidura del que, seguint Magí Garcia, jo crec que podríem anomenar justament Don Salvador Illa i Parera. No? Lo Lluís no acaba d'entendre com un autoproclamat socialista promulga idees desinhibidament capitalistes que, més que portar a la dissolució de la lluita de classes per imposició victoriosa del proletariat, sembla més aviat que portarà a la dissolució del proletariat per victòria apoteòsica de la Unió Deportiva IBEX 35. En veure que el govern d'Illa compta amb el beneplàcit del PP català, el partit del temible ministre franquista Fraga Iribarne, lo Lluís s'adona de la magnitud de l'assumpte i diu que es resola, hem de tornar a l'estat català de la República Federal. Per fer-ho, però, podrà triar un aliat, així com un company per fer-ho. Un Charmander, no? Exacte. Bulbasaur Charmander. 3 opcions. Quin aliat triarà? Primera opció, Joan Tardà. Segona opció. Dirà. Home, Companys Tardà. Segona opció, ojo. A més, he dit Tardà. Xavier Sardà. He dit Tardà i de fet té programa de tele, no? O sigui, té nom de programa de tele. Sí. Companys i Tardà. Segona opció, Hombre, després veurem jocs de paraules amb Tardà. Segona opció, Quim Torra. I tercera opció, el millor de tots, Lluís Llach. Hòstia, jo tirava Tardà, Moment. Clar, però han d'anar per feina. Vull dir... Els Lluïsos. Sí, no, ja això és un argument de pes. Exactament. Ara, els Jordis tampoc els hi van a molt bé. No els hi van a molt bé. És veritat. Sí, fins i tot la mort. Però és més com un juglar, no? En canvi, jo crec que a Tardà se li pot narrar la vida. Seria el juglar de l'aventura de Companys i Tardà. El contractem.
Sí. No, bueno, no t'agrada, eh? Aviam. Sí, no. Pues Piedra, papel, tijera. Piedra, papel, tijera. Aquila. Fem jera i punto. Venga, 1, 2, 3, piedra, papel, tijera. 1, 2, 3, ja. No! 1, 2, 3, piedra, papel, tijera. 1, 2, 3, ja. No! Radiofònic, aquest programa. Vinga, faig 1, 2, 3, ja. Vinga. què tries? Pecador, que El és una Lluís maliciós. Llach. Podries haver fet el bé. Val. Podries haver fet el bé, Guilabert. Molt bé, pues Lluís Llach. En veure companys, Llach es llença en violència sobre el Lluís, tot cridant Esquerra botiflers i no volem les monyes, volem el pa sencer. És que, clar, tio, Lo l'has Lluís- condemnat a la mort. Lo Lluís, que tot això és un muerto viviente reviscut precàriament amb una pòssima així mig clandestina, cau a terra i es fot un tremendo leñazo, amb la qual cosa el cop li produeix una profunda amnèsia que el converteix en un furibund seguidor de Carles Puigdemont. Has matat l'esperança d'aquesta terra, Guilabert. Game over, torneu enrere. Ah, sí? Heu de triar. Per favor, Trigueu tardà. bé, tardar. Triem el tardà. És que Guilabert... Tardar era l'opció correcta. És que... Molt bé. Constituïts, doncs, en els Michael Jordan i l'Scottie Pippen de la política catalana, lo Lluís i en Joan comencen el seu pla per restituir el paradís perdut de la República Federal. El primer esdeveniment mediàtic els arriba de la mà de Jordi Évole, que els entrevista al seu nou programa, copresentat amb Anna Pastor. Quasi salvados, no? Quasi. Solvados. Sempre funciona, eh? Com l'humor aquest de canviar una lletra. Lo Lluís i el Joan proclamen amb entusiasme la fraternitat dels pobles oprimits pel Regne d'Espanya, tot invitant a la constitució d'un nou ordre republicà i federal que posi fi a la tirania econòmico-llibertària del Madrid ayusista. Évole, però, no acaba d'escoltar-los massa i insisteix a preguntar-los coses com «però por qué declararon la independencia sin mayoría?» No? L'Évole va una mica... Sí, m'acompatges. En fi, lo Lluís queda una mica confús, però mira d'agafar forces pel seu posterior encontre a El Hormiguero. A El Hormiguero, spoiler, Pablo Motos no té pietat. Després d'una rapsòdia delirant de xistes catalanòfobs, misògins i racistes, així una mica de tot, un pupurri, amb el públic partint-se la caixa mentre tranques i barranques imiten Joan Tardà parlant castellà, Motos dirigeix a Lluís la següent pregunta d'aires boxistes. Entonces, Luisito, ¿volverás a hacer un golpe de estado como en el 34? Què respon en Lluís? Primera opció. Ho tornarem a fer, ni un pas enrere, ho tenim a tocar, som república o l'Europa adeu Espanya. Primera opció. Segona opció. Respon el Lluís, en castellà amb molt d'accent de Lleida. Bueno, intentaré performarlo, tot i que no será difícil, de fet. Bueno, don Pablo, nosotros no queremos molestar a nadie, antes al contrario. Nuestra genuina confianza en los valores políticos del republicanismo y la fraternidad entre pueblos hermanos nos impulsan a proponer democráticamente el nuevo modelo organizativo para el Estado, que reconozca por fin la constitutiva y pródiga heterogeneidad cultural que lo caracteriza y ponga punto y final a las inercias de empobrecimiento de las periferias acarreada por la acumulación de riqueza en Madrid. El único golpe de Estado acaecido en este país, dicho sea de paso, es el que los colegas de Fraga y Iribarne protagonizaron contra la Segunda República Española, golpe de Estado acompañado de una represión que acabó con la vida de muchas personas, incluida mi humilde persona. Em sembla molt sòlid. Sí? Companys del nostre president. Home, sí, no? O ha sigut el Tardà? No. Això és la segona opció que la diu el Lluís. Tenim una tercera opció que la diu el Tardà, A veure. i que és que diu el Tardà, però una mica com... o sigui, loco. La diu el Tardà, però no en Tardà parlant com ell, sinó en Tardà parlant com la seva imitació d'en Polònia. Sí. Com amb la veu del Polònia. Vale. El Tardà diu: el hormiguero és un arma de blanqueig a l'ultradreta espanyola que contribueix a la putrefacció del Regne d'Espanya. Perdoneu, però algú havia de dir. O sigui, està bé. El que passa és que jo crec que la segona opció és un molt bon eslògan polític. Vull dir, hi ha penya que diu aquest senyor la palpa i estem en televisió nacional. En canvi, les altres dues Clar. és només reforçar la base que ja tens i al final Esquerra és clar. eixamplar la base. Clar, clar. I Hormiguero és prime time. Com li ha anat a Esquerra a eixamplar la base? Bueno, no ho sé, però hem ressuscitat a companys per això, no? Clar, Vull dir, pobre clar, senyor. però és que ha intentat eixamplar la base a Catalunya. Aquí a l'Hormiguero estem intentant eixamplar la base a A Espanya. Espanya.
A mi m'agrada la segona. A mi també. Sí? Anem a la Sí. segona? Molt bé. Doncs, en aquest cas, cert cos policial espanyol, de cuyo nombre no me acuerdo, entra sense miraments, així com policia, al plató de l'Hormiguero per detenir... Anava a dir-ho, tio, entren uns pavos amb metralla. per detenir Lluís Companys i Joan Tardà. Amb motiu de les seves brutals declaracions, la Fiscalia els acusa de terrorisme, conspiració contra l'ordre constitucional, tentativa de ruptura d'Espanya, que famosament és una i no 51, judeo-masoneria i, el que és pitjor, de moderat, dialogant i, òbviament, mortífer catalanisme federalista. Home, mortífer ho és. Mortífer. Aigua està mort. Tot i que... Guapíssim que el catalanisme federalista fos un delicte. Home, el més gordo. Tot i que Pedro Sánchez intentarà promulgar l'indult, la moció de censura que patirà el 2025 durà el poder a Díaz Ayuso, que no tindrà pietat de Companys i de Tardà i els enviarà a cadena perpètua al gulag del Medio Aragón. Game over un altre cop? Game over un altre. Joder, No era la macho, pues correcta. llavors algú ho havia de dir. Sí, no? Algú havia de dir? crec que Opció, sí. algú ho havia de dir. Ojo, perquè quina va dir que l'Au Fènix era Joan Tardà i no Lluís Companys. Sí, coses de la vida. Correcte. Per raons socioculturals que no tenim temps per desenvolupar. De puta, perquè et diu, em tria la teva història i quan encertes et diu correcte. En plan, a veure, un moment. Jo estava dient, bueno, pots triar malament. Aviam, pots triar malament, sí. Per raons socioculturals que no tenim temps per desenvolupar ara mateix, el Zasca de Tardà a l'Hormiguero es fa viral. La popularitat del duet Companys Tardà puja com mai. Federico Jiménez Los Santos els bateja amb molts sobrenoms. Entre altres, us en cito alguns, els hi diu Osborne i Arevalo Bilduetarras. Espera, que jo crec que els que venen són millors. Don Fusilado y ese señor con cara de leñador. Segueix, Guillem, sisplau, segueix. Després, Joan Retardà. Que aquest potser és real, no ho he mirat. Però aquest potser... Hem de Joan Carrati i sense companys, no? Hem de mirar la Federicopèdia. Sí, s'ha de mirar, perquè potser existeix. I l'últim, Luisito va a la perdida. Paradoxalment, les estrecarades de Los Santos contribueixen encara més a catapultar la popularitat de Companys Tardà entre l'electorat d'esquerres. Sense que ningú li pregunti, Pablo Iglesias diu que aquest duet és l'única alternativa real al temible PP de Díaz Ayuso. Així diu, com... No, aquests Des són... de la taverna Garibaldi. Sí, des de A la barra. des de la barra. Hòstia, Les polítiques imprevisibles i de dretes de Junts han provocat el que dèiem abans, que el govern de Pedro Sánchez se'n vagi al garete i s'hagin de convocar eleccions el 2025. En aquestes eleccions, les enquestes donen una victòria apabunyant, per dir-ho en català, al PP de Díaz Ayuso. Què ha de fer el duet, els Scottie Pippen i Michael Jordan catalans davant d'aquesta tesitura? Presentar-se A a tentar. eleccions espanyoles? Aviam, tres opcions. Us dono tres opcions. Vale. Primera opció, concórrer a les eleccions amb el NFP Miraleim, és a dir, el Nuevo Frente Popular movilizado por ideales republicanos que aspiran a liberar España del yugo monárquico. Vale. Primera opció. Bueno. Segona opció, declarar l'estat català de la República Federal Espanyola. Això no funciona, ja ho sabem. I No em sona bé aquesta opció. tercera opció, aprofitar el crèdit polític que tenen per negociar una modalitat singularitzada de finançament, adequat a les peculiaritats socioeconòmiques idiosincràtiques del Principat de Catalunya. O sigui... Estic entre la 1 i la 2, tio. No, la 2 no ho crec, no? Vull dir, li va sortir malament a Companys, li va sortir malament a Puigdemont. Seria com reviure per repetir el mateix gest. Ja. Però però és que clar, què fa? Finançament És que finançament és el singular. concierto que està demanant en Pere. Sí, bueno, aquell concierto, no sé jo. Consort, només bé. Sí. En canvi, aixecar-se contra el yugo monàrquico... Joder, és que de cop i volta això sembla una... Això és sèrio, Això realment sembla una taula rodona de la gent dels partits d'esquerra junts. En plan, què? Anem a les eleccions espanyoles? No sé què. Hi ha un problema amb el màrqueting del partit. Ja, clar, és que... Com es deia? NFP Miraleim. Miraleim. Miraleim, són les sigles. NFP Miraleim. És que clar, NFP Miralem és una puta merda, Sona club de futbol. però tio, has d'aconseguir suports a l'Estat.
I creus que l'NFP Miralem no té... No, sí, justament. I que, en canvi, el finançament singular és que ens follaren per tots llocs. Ja. Que amb el primer també. És que et follen per tots llocs. És que és igual. Em sembla que estàs veient l'ensenyança de fons. I sí, i si ho fem com ho fa Esquerra i Junts? Tirem un paper en l'aire i el que surti, saps? O sigui, clar, un paper no pot ser, però... Dobladillo és la U, no dobladillo és la 3. Vinga, va. La 3. La 3. Opció incorrecta. Que fill de puta! Ja no t'expliques res, tio, només No. incorrecte. Va, què passa? La Fiscalia acusa Companys i Tardà de terrorisme, conspiració contra l'ordre constitucional, tentativa de ruptura d'Espanya, bla, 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 bla. Díaz Ayuso els porta per sempre al gulag del Medio Aragó. Vale, tio, pues opció 1. FP... Opció 1. Opció correcta. Veus, tio? Òbviament, Tardà i Companys no es mengen un cagarro a les eleccions. Díaz Ayuso guanya amb majoria absoluta i aplica un altre 155 per instituir un nou estatut d'autonomia amb què, entre moltes altres coses, es desoficialitza el català i es prohibeixen les sardanes. Evidentment. Game over. Ja està. I s'acaba Sí, aquí. aquí s'acaba. Opció correcta, game over. Benvinguts al futur d'Esquerra. Només faltava canviar l'article per fer el 1714, no? Aplica el 1714 i us aneu a cagar. Pues molt bé. Sí, ha estat un plaer no intentar-ho com a mínim, no? Al final diuen que som un poble a part de dos i que per això som un poble dialogant. Com no guanyem res... Bueno, clar, has de parlar amb la gent, Efectivament. per lo que sea. Parlant, la gent s'entén. Això diuen. I ara què? Pues ja està, no? Fins aquí el programa d'avui. Ha estat un plaer, xavals. Pecador. Pecador de la pradera. Moltes gràcies, Guillem, moltes gràcies, Quilavert, moltes gràcies a vosaltres que ens escolteu. I ja està. Vosaltres, voldràs dir. I què he dit? No, perdó, volia dir com en singular, no en plural. A la persona. A vosaltres. Sí, a la persona. Bé, Això. Vinga. Ens veiem a la propera. Vinga, a la Que pròxima. vagi bé. Segona. Brasa per passar l'estona. Amb el Quila, l'Adri i el Guillem.